Ja tenim aquí el Marià i ara mentre ens expliques quin és el vi que ens has portat, tenim el Víctor que no, ens aniràs preparant uns flans individuals. Sense carmel, sí. Molt. Doncs a veure, explica'ns quin és el vi que ens has portat per acompanyar aquest flan. Bé, bueno, avui exactament vi no és. Llavors, pensant una miqueta en el plat, no? Era un flam que se'n menja gent gran, però també hi ha molts nens que els agrada. Portant els ous ecològics hem volgut agafar una cosa molt més natural, llavors també, com estem en època de verema, hem volgut fer una miqueta d'homenatge i hem portat una miqueta el que és el most, que el most és, bueno, vindria a ser o és el simple suc del raïm. Llavors, aquest concretament és de la Terra Alta i és de la varietat Garnatxa Blanca, és una varietat molt aromàtica i bé, que la gent no es confongui, no porta gens d'alcohol, vull dir, és simple suc de raïm, és tal qual. L'únic que, clar, el pròxim pas que té és fermentar, o sigui, tot el sucre que té ara s'ha de transformar a temperatura normal, es transforma en alcohol. Nosaltres, amb el fred, hem parat aquesta fermentació, llavors tenim el suc natural. O sigui, jo moltes vegades el que nosaltres recomanem quan ve gent a buscar algun vi blanc sense alcohol, moltes vegades recomanem que si poden trobar most o allò, és molt millor. És més sa, és més natural, és molt més aromàtic, és una bona opció a la gent que no pot beure alcohol. Sí. Nosaltres creiem que, en general, lligarà bé amb el flam, ja et dic, és 100% natural, que no té cap tipus ni d'additius ni de res, i sobretot també pel tema del punt dolcet que té, el no tenir alcohol i ser tot sucre, doncs creiem que també lliga molt bé amb el flam, a part de ser fresquet i ajuda a tirar avall com a postre sencer, saps? Després el tastarem, segurament que lliga molt bé. Esperem. I hem de recordar que a través de les xarxes socials... Sí, també, és veritat. Com sempre, vull dir, per Facebook o Twitter, si teniu algun dubte, algun maridatge, en algun sopar o el que sigui, nosaltres estem allà disponibles. I també, si veniu a casa nostra, doncs també dient que veniu a veure de part del programa de Prop, doncs teniu un petit descompte en els productes que surten recomanats al llarg dels programes que anem fent. Molt bé, doncs Marià, moltes gràcies. A tu.